Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Després de la cita electoral d'aquest passat diumenge, un dels grans temes que ens ocuparan durant els propers mesos segur que és com es distribueixen els fons europeus de reconstrucció. Avui en volem parlar amb l'economista tarraconí Miquel Puig. Ell és el coordinador del grup de 13 experts creat pel govern de la Generalitat per avaluar i fer el seguiment dels projectes catalans que es presenten a aquests fons europeus. Senyor Miquel Puig, molt bon dia. Bon dia. Primer que res, com funcionaran aquests fons europeus perquè la gent, perquè la ciutadania ho entengui? Bueno, encara no ho sabem del cert, eh? El que sí que sabem és que la Unió Europea ha decidit transferir una sèrie de recursos molt grans, molt quantiosos, molts diners, a l'Estat espanyol, que l'Estat espanyol té 6 anys per invertir-los en una sèrie de projectes que serveixin per transformar l'economia espanyola. El govern espanyol ja ha dit quants diners vol el primer any i ara s'està en procés de decisió de com es fa. El govern espanyol ha dit que la meitat dels diners aproximadament serien administrats pel propi govern central i l'altra meitat per comunitats autònomes i per ajuntaments. El govern central també ha creat una figura que és la de PERTE, Projecte Estratègic de Transformació i Reconstrucció, que això s'ho guarda per ell, que podria, segurament seran els grans projectes público-privats, és a dir, privats amb suport públic, que rebran suport amb aquests fons, però després hi ha la immensa majoria dels diners que seran administrats bé pels ministeris, bé per la Generalitat, bé per ajuntaments, que encara s'està en procés de decisió. Tant el govern de la Generalitat, per una banda, com el govern central, per una altra, han demanat idees, han demanat idees i tots dos ho estan examinant. De fet, la nostra missió com a comitè assessor era precisament examinar aquesta muntanya, dic literalment muntanya, perquè eren més de 400 fitxes, de projectes, una mica per assessorar el govern i per dir, mira, s'assembla que les coses haurien d'anar per aquí, l'important per Catalunya és això, etc etc. El govern central en aquest moment està en aquest mateix procés de reflexió. D'aquests 400, d'aquesta muntanya de projectes, d'aquests 400 que s'han presentat a Catalunya, el govern ha fet una primera tria d'una vintena llarga, de prop de 30 projectes, entre els quals hi ha el projecte que aquí ja coneixem una mica com a hidrogen verd Catalunya Sud. Expliqui'ns com valora aquest projecte i si n'hi ha d'altres també de prou importants que sorgeixen del país. A veure, la Unió Europea, el tema de l'hidrogen verd, és a dir, hidrogen produït amb electricitat verda, amb electricitat renovable, és una iniciativa i una prioritat de la Unió Europea. És a dir, la Unió Europea ha dit explícitament que vol desenvolupar l'economia de l'hidrogen verd i, per tant, diguem-ne, ha donat aquesta iniciativa. I, per tant, és molt lògic que a Espanya hi ha, no sé, potser una 6 o 7 iniciatives per produir hidrogen verd, no? Una d'elles, el polígon petroquímic de Tarragona, que jo ho celebro moltíssim, perquè és evident que la descarbonització, és a dir, una societat, una Europa que no produeix CO2, és una Europa molt bonica, però és una Europa que planteja uns reptes colossals i que pot fer-nos molt de mal. Al mateix temps que fa un bé, que és descarbonitzant, pot fer molt de mal. Per una banda, ens podem quedar sense indústria de l'automòbil, perquè la indústria de l'automòbil catalana està feta al voltant del motor d'explosió, i per altra banda, ens podem quedar sense una part molt important de la química, i concretament de la química de Tarragona, no? Perquè la química de Tarragona està basada en el petroli, no? I el petroli produeix CO2. No? Per tant, ens sembla molt positiu que a Tarragona hagi sortit aquesta iniciativa, i a més vull destacar que totes les altres iniciatives d'hidrogen a Espanya i segurament la immensa majoria d'Europa estan liderades per una gran empresa, no? una empresa química o una empresa de l'energia. No? En canvi, la de Tarragona, potser perquè Repsol, que era el candidat natural a liderar aquest projecte, ha decidit fer l'aposta a Bilbao, a la seva refineria de Bilbao, doncs aquesta és una iniciativa que surt de la societat civil tarragonina, o sigui, surt de la universitat, però ha aconseguit aplegar aquí una mica tothom.
Aquí hi ha associacions empresarials, hi ha empreses del polígon, hi ha el port, hi ha l'aeroport, etc. Jo crec que això és una cosa molt meritòria. Per tant... Ara bé, digue'm. No, no, li anava a preguntar que de les seves paraules dedueixo que, per tant, aquest projecte és fonamental, és clau, per salvar el futur del polígon petroquímic, no? Pot ser-ho, pot ser-ho, pot ser-ho, pot ser-ho. Jo crec que és molt positiu i pot ser-ho. I per què dic pot i no segur? Home, perquè l'economia de l'hidrogen encara està en experimentació. És a dir, la gran possibilitat de l'hidrogen és que l'hidrogen serveixi com a combustible, perquè els avions, que no aniran amb plaques solars, o els vaixells, que tampoc no aniran amb plaques solars, doncs vagin amb un combustible que no emeti CO2. No? Ara, els reptes tecnològics perquè l'hidrogen sigui utilitzable com a combustible encara estan per resoldre's, i per tant això no ho sabem del cert. El gran avantatge del polígon petroquímic de Tarragona és que ja és un gran consumidor d'hidrogen, avui, no per com a combustible, sinó com a element per processos químics. I per tant Tarragona té una cosa que tenen molt pocs altres llocs, no? Que és, ja dic, un consum avui molt gran del que se'n diu hidrogen gris, que òbviament és igual que l'hidrogen verd, exactament igual, sols que s'ha produït generant CO2. No? L'hidrogen gris és molt més barat que l'hidrogen verd, però, a veure, si la Unió Europea vol hidrogen verd, doncs haurà de fer dues coses. En primer lloc, haurà d'impulsar la millora tecnològica perquè es redueixin els costos de produir hidrogen verd, que segurament això es produirà. I segona, ha d'imposar un impost sobre l'hidrogen gris, com sobre tots els productes que generen CO2. Això, de fet, la Unió Europea, quan llença aquest projecte, ja diu, això ho finançarem amb un impost sobre el CO2. No? Per tant, hem d'esperar que d'aquí poc l'hidrogen verd sigui competitiu amb l'hidrogen gris i, per tant, si a Tarragona s'està produint hidrogen verd, home, tenim ja un puntal molt gran per mantenir una activitat industrial molt important a Tarragona. Crec que seria, és per aquest sentit, un gran projecte. Que sigui capaç de donar continuïtat a tot el polígon petroquímic, això està encara per veure. Però, de moment, haurem posat una base fonamental per salvar activitat industrial a Tarragona. Mm-hmm. Doncs ja tenim la base posada. Com que el procés és farragós, com podem preveure el projecte en el futur? Perquè això ha de passar, insisteixo, m'imagino, el control del govern espanyol, la dotació final, l'aprovació final de la Unió Europea, això en la pràctica, com es pot veure en el futur, en els propers anys? No, això és un tema, a veure, aquest tema concret de l'hidrogen verd és un tema que ha de quedar decidit en els pròxims mesos, dins de l'any 2021. Per què? Perquè el govern espanyol rebrà uns recursos, la segona semestre del 2021 rebrà uns recursos i els haurà d'adjudicar. I, per tant, aquest projecte, lògicament, hauria de ser adjudicat el 2021, si no en el 2022, no? I hauria de ser executat. Una de les normes que posa la Unió Europea és que aquests recursos han d'estar adjudicats entre el 21 i el 23, però han d'estar executats entre el 21 i el 26. És a dir, aquest és un tema que s'ha d'executar ja, per entendre's. Ja vol dir anys, però pocs anys, molt pocs anys. I entenc que les empreses aquí estan preparades per assumir aquest repte, no? Sí, perquè, a veure, la tecnologia és coneguda, no? O sigui, el que s'ha de fer, fonamentalment, és una instal·lació que descomposa a base d'electricitat, descomposa aigua. L'aigua, si li apliques energia elèctrica, doncs els seus dos components es separen, no? Hidrogen i oxigen. I això és una cosa que no és física nuclear, no? I per tant, es pot fer. I hi ha empreses al polígon petroquímic que estan molt decidides a fer-ho i, per tant, jo crec que no té... Això no li veig problemes insolubles, diguem-ne. On serien els problemes, si és que n'hi ha? Si és que veu alguna dificultat afegida, senyor Puig? Bueno, problemes, primera, hi ha un problema d'aigua, perquè per fer hidrogen verd tu necessites aigua i a Tarragona no sobra l'aigua. No sobre l'aigua. I a més, amb el canvi climàtic, segurament, els problemes que tenim d'aigua a tot el litoral català augmentaran.
i, evidentment, la pressió de l'Ebre per recuperar els cabals serà cada vegada més gran, perquè, si no, ens quedarem sense deute. És a dir, que el meu mode de veure, això no està en el projecte, però en el meu mode de veure, segurament Tarragona hauria d'abordar també el problema del reciclatge de l'aigua. És a dir, avui dia l'aigua ve dels rius, la potabilitzem, la posem a la xarxa, la consumim, l'evacuem a través de la claveguera, la depurem en una depuradora i la tirem al mar. I un dels grans projectes que hi ha en aquest Next Generation, aquest referit a l'àrea metropolitana de Barcelona, però jo crec que hauria de fer-se exactament el mateix a l'àrea metropolitana de Tarragona, és reciclar l'aigua, és a dir, fer economia circular, és a dir, agafar l'aigua que ve de la depuradora i tornar-la a tirar, evidentment, amb totes les garanties, etcètera, etcètera, dins de les lleres dels rius perquè pugui tornar a ser utilitzada. És a dir, que no sols no emetem CO2, sinó que no consumim aigua. És optimista. Una altra alternativa, evidentment, és agafar aigua directament de la depuradora i posar-la al polígon per treure hidrogen d'allà, que segurament és més fàcil. Però, en qualsevol cas, el tema de l'aigua és un tema que s'ha de resoldre. El segon tema és el tema de l'electricitat. Necessitem electricitat verda. Bueno, aquí es pot fer de moltes maneres. O bé Catalunya genera molta més electricitat verda, que és una cosa que ha de fer, òbviament, però que no serà... Jo no crec que facin aquest termini tan breu de temps i senzillament es pot comprar, però s'ha de portar electricitat al polígon petroquímic, etcètera. Hi ha diferents dificultats. Però jo crec que cap d'elles no és insalvable. Li anava a dir, senyor Puig, que ara llegia fa uns dies en un article que signava el diari Ara, que les grans empreses energètiques estan apostant, o no estan apostant, millor dit, per Tarragona i sí per altres zones de l'estat espanyol. Vostè abans ja ha mencionat a Euskadi. Això posa en risc, més enllà del projecte d'hidrogen verd Catalunya Sud del que estem parlant, posa en risc d'alguna manera inversions i capacitat d'actuar de la petroquímica de Tarragona? Bueno, en el tema de l'hidrogen, jo estava parlant exclusivament del tema de l'hidrogen, efectivament. Sí, sí. Què ens trobem? Pues que Naturgy està apostant per León, no? Per què? Bueno, perquè té una antiga mina de carbó que vol reciclar. Les altres energètiques estan apostant per altres punts, no? Iberdrola, per exemple, està apostant per Puertollano, per fer hidrogen verd a Puertollano. I Repsol, que podria apostar per diversos punts, perquè, clar, té refineries en diversos punts, però ha decidit apostar per Bilbao. Per què? Home, jo m'imagino que el director general de Repsol és una persona que no sols és basca, sinó que és basquista. I, a més, és un industrialista, perquè va ser conseller del govern basc. Jo m'imagino que per ell és molt important la reindustrialització del País Basc i creu que ell hi ha de portar, no? Bueno, això és un inconvenient, però jo crec que Tarragona té molts avantatges. El primer i fonamental és aquest, que ja està consumint, ja és un gran consumidor d'hidrogen. Per tant, em sembla que això no hauria de ser un obstacle. És un entrebanc. Però, és a dir, si Repsol fos el líder d'aquest projecte, doncs no estarien quasi ni parlant d'aquest projecte, no? Perquè ja estaria fet. En canvi, aquí hi ha hagut d'haver moltíssima feina per part dels líders d'aquest projecte i, realment, sobretot gent de la Rovira i Virgili, que jo crec que és molt meritòria, que han hagut de muntar un consorci, que hauran de treballar moltíssim per posar ordre en aquest consorci, per impulsar-lo, però ho fa més meritori, però no hauria de posar un perill. Vostè que coordina, com dèiem, aquest grup d'experts del Govern de la Generalitat en aquests projectes que aspiren als fons europeus de reconstrucció, al final no pot haver-hi el risc de que només s'emportin aquests ajuts, aquests fons, les grans empreses i que altres empreses més petites i mitjanes del país se'n quedin al marge? Bueno, aquest perill sens dubte hi és. Sens dubte hi és, per dos motius. Una, perquè realment, si es busquen projectes transformadors de l'economia, és més fàcil que els lideren empreses grans que empreses petites. Això és un fet, no? Les empreses grans tenen més múscul financer, tenen accés a tecnologia, de vegades desenvolupen tecnologia pròpia, és més fàcil. No és impossible, hi ha empreses petites que són molt innovadores, per descomptat, però una empresa gran, en general, té més capacitat. I segona, això és la part positiva. La part negativa, diguem-ne, és que les empreses grans estan millor connectades políticament i, per tant, bueno, el lobby del parc de la llotja del Bernabéu, doncs això funciona, evidentment, no? Aquest tema és, i sí, existeix, efectivament. Ara, jo voldria dir una cosa molt clara,
Jo crec que a la llarga, nosaltres ara tenim una muntanya de projectes. L'Estat està rebent muntanyes d'expressions d'interès en tot aquest tema dels PERTEs. Jo crec que a la llarga faltaran projectes. Faltaran projectes bons. Projectes bons vol dir projectes que realment siguin transformadors, que siguin realitzables en el termini que imposa la Unió Europea, és a dir, que estiguin ja madurs per executar, i dos, que tinguin un líder capaç d'organitzar-lo i de finançar-lo, perquè aquí estem parlant de que la Unió Europea posarà, no sé, igual el 25, 35, potser fins i tot el 50% dels recursos, però l'altre recurs els haurà de posar algú. I jo penso que projectes d'aquesta naturalesa, tenint en compte la quantitat de diners de la que estem parlant, segurament faltaran projectes. Acabo ja, senyor Puig, ara que estem a punt ja de complir un any de l'impacte de la pandèmia, li pregunto com a economista que més ha parlat i ha analitzat molt el tema turístic, de la conversa de l'entrevista que estem mantenint, queda clar que el país ha d'apostar per la reindustrialització, però li vull preguntar també pel turisme, un dels sectors, sens dubte, més afectats per aquesta crisi econòmica derivada de la crisi sanitària. Què ha de fer el turisme de la Costa Daurada? Vostè, que sempre ha apostat per un valor afegit, per oferir un valor afegit d'un turisme de més qualitat, amb l'impacte de la pandèmia del coronavirus, com veu el futur del turisme i què creu que ha de fer el turisme de la Costa Daurada? A veure, el turisme de la Costa Daurada i el turisme català en general, ara el que ha de fer és resistir. Escolti, ara no hi ha altre remei. I, evidentment, procurar que els governs l'ajudin a resistir, perquè ara es tracta de resistir. Els turistes tornaran perquè la pandèmia passarà i cada any al món hi ha algunes desenes de milions de persones que surten de la misèria. I la gent, quan surt de la misèria, una de les coses que vol, a part de comprar-se una moto i comprar-se un habitatge, és viatjar. I, per tant, el turisme tornarà. I ara és qüestió d'aguantar. Ara bé, el nostre turisme tenia un problema i ara presenta dos, un cop superada la pandèmia. El problema que tenia és que és un sector de baix valor afegit. I quan tu mires estadísticament, les zones més turístiques de Catalunya no són les més riques i haurien de ser de les més riques. I no ho són. I a Espanya, Balears, que era la comunitat autònoma més rica d'Espanya als anys 80, ara és la setena o la vuitena. És a dir, que el turisme és una oportunitat que no estem utilitzant. I no l'estem utilitzant bé, els economistes en diem que té poc valor afegit, perquè, primera, els turistes no paguen prou impostos. I haurien de pagar més impostos. Haurien de col·laborar més al sosteniment d'aquest país que venen a visitar, que tant els agrada, haurien de pagar més impostos per col·laborar en el seu sosteniment i per la seguretat, etc. Segona, els empresaris no estan guanyant prou. I tercera, els treballadors no estan guanyant prou. Evidentment, hi ha treballadors i empresaris de tota mena, no? Però els treballadors que estan sotmesos a conveni doncs tenen un salari digne, però no sempre tots els treballadors estan sotmesos a tracte conveni i no tots els treballadors que estan sotmesos a conveni cobren el que diu el conveni. I, per tant, aquí, entre tots, hem degradat aquest sector. Bueno, aquest és el problema que teníem i el seguirem tenint quan tornin els turistes, no? Ara tenim un altre problema que ens hem de reflexionar, que és dir, un moment, quina probabilitat hi ha que torni una pandèmia com aquesta? Perquè si la probabilitat no és negligible, el país no es pot permetre tenir un sector tan gran com aquest. Perquè si de tant en tant un sector tan gran com el turisme s'ha de paralitzar i l'hem de mantenir entre tots amb ERTOs o amb ajuts directes, doncs ens ho hem de replantejar i potser hem de tenir un turisme que no sigui tan massificat, perquè el problema de la pandèmia i el turisme és que el turisme és massificat, no? És que el nostre turisme es basa en tenir molta gent a la platja, molta gent al carrer, molta gent en un creuer, molta gent en un macrofestival, etc. I segurament ens ho haurem de replantejar. Però bueno, aquest és un tema que ens ho han de dir els epidemiòlegs, no? Quina probabilitat hi ha que una pandèmia com aquesta es repeteixi cada 10 anys, posem per cas, no? Que ho han de veure. Però subsistirà el problema del valor afegit. I aquest és un problema que hem de resoldre entre tots. Un empresari individual no pot fer-ho. Això ha de ser una cosa de governs. Els governs han de posar ordre perquè el turisme aporti més a tots. Una estratègia de país, doncs. En definitiva, en el sector turístic i també en el sector industrial, no? Que és el que ens ha ocupat durant bona part de l'entrevista.
No, naturalment, naturalment, efectivament. Necessitem política industrial i necessitem política turística, naturalment, per ser un país millor. Doncs ja tenen deures els futurs governants que han resultat de les eleccions aquest diumenge. Tenen molta feina tenen, efectivament. Avui hem compartit aquests minuts al Tarragona 100% amb l'economista Miquel Puig, que ens ha ajudat a entendre molt millor tot el que suposen aquests fons europeus de reconstrucció i de com poden afectar, sembla que positivament en el futur, a llarg termini, el polígon petroquímic de Tarragona. Senyor Puig, moltes gràcies per atendre la invitació d'aquest programa i que vagi molt bé. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Gràcies a l'economista tarragoní Miquel Puig, avui convidat, protagonista d'aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.